Conxita, nena estimada entre les més estimades, filla de Josep Estrada i de Marina Suárez. Vas veure la llum primera quan el temps s'ennuvolava i ara ets flor de primavera que no crema la rosada. Fina joia d'un reialme que ningú conquerirà, donzella que treus florida en la branca de la vida amb esclats de prometences pel nou dia que vindrà. El sol no sap com posar-se per il·luminar-te bé. Tots els estels et contemplen. El vent frena el seu impuls i els ocells, al brasolar-te, piulen i revolotegen promovent grans aldarulls. A casa hi tens una mare que amb tendresa et posa al llit i vetlla el teu son de nina tant de dia com de nit. Ets petita, tan petita que apenes saps caminar. Només ton pare quan et mira, de la joia que respira no sap si riure o plorar. Conxita, nena estimada, juga ara que ets menuda com ha de fer la mainada. Corre i vola, canta i riu en la teva matinada sense por ni inquietud. I en la vida que t'espera no deixis mai la drecera del camí de la virtut. I que ton pare i ta mare, arribats a ben vellets amb els cabells fets de neu, puguin encara percebre l'eco dels teus refilets quan cantis a plena veu.